primera dona, no?, com a alcaldessa en la història de... La veritat és que sí, la història d'Oliva cap volta s'havia donat la circumstància de que una dona pogués arribar a accedir i tindre l'alcaldia. Este és el moment, jo ja ho he dit abans en el discurs, que em sent molt orgullosa, però és perquè Oliva és la meva passió, simplement per això. Se trata ahora mismo de colaborar entre todas las fuerzas políticas. Efectivamente, está claro que la situación con la que accedemos al gobierno es una situación pues complicada y difícil, aparte por la situación económica, aparte por el número de concejales con lo que accedemos, no hemos accedido con una mayoría absoluta. Por tanto, la necesidad, que pienso que siempre debe ser así, de contar con todos los medios, con todos los recursos y, cómo no, con todas las personas, que es lo principal. Quina és la principal prioritat ara mateix per al govern d'Oliva? En estos moments, mira, estic un poc bloquejada, suposo que ho entendreu. Jo penso que el dilluns ens assentarem tots i començarem a parlar del futur de la nostra ciutat, que és el més important, el futur de la nostra ciutat i el futur dels nostres ciutadans. Per tant, seran converses que l'objectiu siga eixe. Ha coincidit quasi tot en la creació de la circunvalació. Perdona? Ha coincidit quasi tot en la creació de la circunvalació. Sí, efectivament, està clar que la circunvalació és un repte per a la nostra ciutat, és una necessitat evident per totes les situacions que es donen tràgiques. Nosaltres en la llista contem amb la presidenta de la plataforma i és clar que tant per a nosaltres com per a la resta de partits és algo molt important que hi ha que portar-lo, encaminar-lo, no, n'hi ha que continuar el camí. El camí es va iniciar, està fet, però n'hi ha que continuar-lo i arribar a bon terme. Hasta última hora estava parlant-se d'un pacte, no?, entre PSOE i Bloc. Sí, efectivament, la veritat és que jo, si voleu que vos diga la veritat, si algú puc alardejar és de no dir mentires, jo portava dos discursos fets. Els dos constructius, per supost. Un en el cas de que es donara la situació que s'ha donat, de que el Partit Popular, al ser la llista més votada, la meva persona fora la figura de l'alcaldessa, i l'altre en el cas de que, s'haurà fet un pacte entre altres forces polítiques i que haurà sigut un altre alcalde, per supost, però sempre de forma constructiva i mirant sempre per Oliva i per el nostre ciutadà. ¿Cuándo tiene previsto configurar el gobierno, repartir competencias? ¿Cuándo se conocerá el nuevo gobierno de Oliva? Legalmente nos lo marca así la ley, que en el plazo de un mes tiene que realizarse otra sesión plenaria donde ahí ya estarán establecidas pues todas las concejalías y repartido todos las tareas que hay que realizar.